La policia local de la Roca del Vallès ha incorporat aquests dies 5 nous agents, 3 homes i 2 dones que ja estan fent el curs de formació a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya per sumar-se al cos com agents de carrera. Amb aquestes incorporacions, la Regidoria de Seguretat Ciutadana vol seguir professionalitzant la plantilla, que a partir d'ara tindrà un total de 17 agents, 12 dels quals agents de carrera, 2 més, agents de carrera externs i 3 interins. Ara ens quedarem com a funcionaris propis amb 12 agents de carrera. Si és cert que tenim 2 funcionaris més de carrera que són provinguts d'altres ajuntaments com a comissió de servei, i ara la setmana vinent s'incorporaran també 3 persones més que seran funcionaris interins que cobriran el curs de formació d'aquests 5, i amb aquests ja podrem dir que tindrem en quant a agents la plantilla al complet. L'ampliació del nombre d'agents de carrera al cos se suma a altres accions que s'han dut a terme aquests últims mesos per millorar la policia local, com la incorporació de càmeres pels uniformes dels agents i de pistoles Taser. Sobre la taula hi ha pendent també la instal·lació de càmeres de control de matrícules sospitoses, que està previst que es pugui començar a dur a terme aquests propers mesos. Aquesta setmana ja s'ha finalitzat el termini perquè les empreses presentin les seves propostes al projecte de les càmeres de videovigilància. Això vol dir que segurament en un mes, 2, ara ja depèn dels terminis del procediment administratiu, podrem començar ja a plantejar l'execució d'aquesta obra, no? Que era un dels altres eixos principals d'aquest mandat en quant a seguretat ciutadana. Aquestes properes setmanes, la policia local també incorporarà un nou vehicle amb un kit per al trasllat de detinguts.